La Unió reitera a la Comissió Europea la necessitat d'investigar un possible dumping comercial dels cítrics importats d'Egipte en el mercat comunitari. Cada volta tenim més presència. En 2023, 488.000 tones importades de fruita d'Egipte i en el que portem de 2024 ja s'estan detectant grans importacions de fruita d'Egipte i damunt cada vegada entren a preus més baixos en origen, en destí. Enguany tenim fruita d'Egipte, cítrics d'Egipte situats en destí al voltant de 0,48 cèntims. És impossible competir en aquests preus tan baixos perquè a nosaltres, a la Porta d'Almacén, per menys d'un euro, euro 10, no podem eixir. Per tant, és una diferència abismal la que n'hi ha entre el preu que introduïxen els egipcis la seva fruita en el mercat europeu i el que ens costa produir a nosaltres. Nosaltres complim uns compromisos dins del Pacte Verd, ambientals i socials, i Egipte no complís ninguna normativa d'estes i damunt el que està fent també és incomplir convenis internacionals de treball i per tant hi ha que denunciar, no?, este possible dumping que n'hi ha i esta vegada hem decidit traslladar mitjançant carta a l'oficina valenciana en Brussel·les per a que treballi i trasllade la nostra petició davant d'organismes comunitaris com podrà ser el Comitè de les Regions, que té 21 membres espanyols i un d'ells i destacat és el president de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón. Per tant, la intenció és de que les administracions valencianes es defensen també en Brussel·les.